Molt contents perquè aquest canvi és molt complicat, aquest equip venia d'una dinàmica molt bona, nosaltres veníem d'una dinàmica molt dolenta, veníem marmats i ho hem tirat endavant. Al final no m'he cansat de dir en tota la temporada que aquest equip s'ha de confiar en aquest equip i han vingut mal dades, hem tingut una mala ratxa, segurament no merescuda per moltes coses, però és la realitat, ho dèiem també a la prèvia, al final ens hem d'adaptar, hem de tirar endavant amb els que som i avui doncs, ha sigut una prova més d'aquest compromís, d'aquest esforç, d'això que mostra a diari aquest equip. S'ha d'estar orgullós perquè no és fàcil, no és gens fàcil fer el que hem fet avui amb les circumstàncies que teníem i en aquest camp. Per tant, molt content, sobretot pels nanos, perquè s'han deixat la vida. Òscar avui tenia una oportunitat, l'aprofita, Marquitos ha pogut debutar, el compromís de tots, absolutament de tots. Hem d'estar contents i orgullosos. Doncs un partit molt intens, sabíem que ells ens exigirien molt amb aquest joc directe, sabíem que aquests duels, aquesta intensitat, aquesta inclús agressivitat ben entesa, evidentment, aquest domini defensiu, de segones jugades, de saber després com atacar, de com fer-los mal. Hi havia moltes coses. Al final, en aquest context, sabem que els partits es descontrolen molt, petites accions, i hem estat en un nivell de concentració i d'estar dins el partit durant els 90 minuts espectacular. I fruit de tot això han vingut els gols. Com et dic, és difícil fer el que hem fet i per això hem d'estar molt orgullosos. Estic molt content per ells, perquè s'ho mereixen. Al final, a aquest grup només li poden passar coses bones, perquè jo ho veig al dia a dia. I Òscar ha hagut de treballar molt, ha hagut d'esperar el seu moment i avui ha tingut un altre cop l'oportunitat i mira el rendiment. I això és gràcies a ell, al seu treball, al seu dia a dia, al no baixar els braços, a estar preparat. Pablo igual, la constància. Sabem que els davanters van per ratxes. Al final, ell no ha baixat els braços mai. Ens aporta, a part del gol d'avui, tot aquest compromís que té, aquest treball, aquesta energia. Tots. Al final, però en especial ells que marquen avui i s'ho mereixen especialment. No sé si és normal o no, aquesta negativitat que s'havia generat. Jo estic molt tranquil perquè, com et dic, jo veig el dia a dia d'aquest equip i el futbol té aquestes coses, té aquestes circumstàncies, té aquestes situacions. I això no vol dir que estigui fet, ni molt menys. Ha sigut un partit només, el diumenge tenim una altra guerra. Nosaltres no ens desviem mai del nostre dia a dia, del nostre treball, i ho demostren els nanos. No hi ha problema de compromís, de voluntat, de voler. Passa que a vegades el futbol, desgraciadament, no sempre es guanya. I havíem entrat en una dinàmica negativa. Evidentment, l'entorn negatiu no ajuda a ningú, però una vegada més l'equip es refà i és capaç de fer el que ha fet avui al partit. No deixa de ser un partit, però sí diu moltes coses d'aquest grup. Per tant, a seguir confiant, a seguir creient, a treballar moltíssim, perquè no hi ha un altre camí, a recuperar jugadors, a tornar a normalitat d'alguna manera i a seguir.
Doncs és difícil, perquè són aquests gols psicològics de l'últim minut amb un penal, diria que rigorós. L'haig d'acabar de veure, però és, no sé, és una situació en l'àrea, bueno, no sé si es pot pitar o no, però al final el gol és psicològic, és dolorós, et venen molts fantasmes. I ho hem parlat, amb la normalitat que s'ha de parlar les coses, de les situacions i de que al final havíem de lluitar contra tots. Ho sabíem, que era un partit de lluitar absolutament per context, per rival, per tot. I no podíem baixar, hauríem d'apretar i si volíem guanyar havíem de marcar el tercer, evidentment. Ha sortit bé. A vegades ho planteges, les coses que planteges surten però no entra o al final és un esport i no sempre es pot guanyar i les coses encara que es tingui la voluntat de fer les coses a vegades no sempre surt com vols o per encert, pel que sigui i avui ens ha donat i a més merescudament.